Vicente Moreno no vol sentir a parlar de fitxatges. El tècnic passa la patata calenta, com es diu el director esportiu, qui ja fa feina quan falta un mes per obrir-se al mercat. Javi està... este no para, este és un ànima en pena. Este està tot el dia pegant-li voltes a la perola, en la seva parcel·la. Constantment m'està dient coses que jo li dic, bueno, Javi, ja ho miraré, quan tinga temps ja lo miraré. Jo estic encantat perquè és un tio que a part de donar-te moltes vegades el que necessites, després intenta pues que tu estigues content.